El nou sistema per tramitar les substitucions de l'escola ha trasbalsat el professorat dels centres. L'Elisabet Llach és mestra de P4 de l'escola Dolors Graners. La setmana passada va haver de tramitar la seva baixa. Clar, abans era el dimarts, els demanaments eren dimarts i dijous. Clar, si una persona agafava la baixa el dilluns, doncs dimarts ja podia... Dimarts ja sortien nomenaments i portaven algú. Però clar, ara d'aquesta manera, que és el dimecres, doncs fins dijous no arriba ningú. Per tant, tota la setmana, bueno, de dilluns a dijous, estarà desatesa la classe. Fins ara, quan un professor estava malalt, hi havia 2 dies a la setmana per cobrir aquesta baixa. Només et porten una persona a partir de 4 dies, bueno, a partir de que el dia que agafen el nomenament, doncs hi ha una baixa d'un mínim de 4 dies. Amb el nou sistema només hi ha un dia a la setmana on assignen un professor substitut. Com a conseqüència, els mestres del mateix centre han de cobrir aquestes hores desatenent altres àrees. En el cas dels alumnes més petits, aquestes conseqüències els afecten de manera especial. I el problema que va haver-hi, bueno, jo vaig pensar que era un gran problema perquè els nens estaven molt... Clar, a mi em va ser greu perquè estaven descol·locats, no sabia qui entrava, qui sortia, quina mestra es trobarien, i em van explicar els pares que nens els costava molt entrar, ploraven a les entrades, i va ser com molt descontrol. I clar, amb uns nens de 3 anys, que ara en faran 4, doncs és molt complicat que hi hagi tant enrenou de mestres i que no portin a ningú. I jo penso que està com una mica doncs, mal desatès, bueno, està com desatès aquest sistema així de, que els nomenaments a partir d'ara siguin dimecres. Aquest és un exemple més de la disconformitat dels centres docents amb les darreres mesures preses en matèria educativa.